Navarrete, a la sortida de Logronyo. El primer alberg. Aquesta és la sala de lliteres del primer alberg on paro camí de Burgos. Aquest d'aquí serà el meu llit. Sortint hi ha els lavabos. Un a l'esquerra i aquest. Són les 7 del matí. He esmorzat aquí i ara atravesso Navarrete camí de Nájera. Anuncien moltes pluges. Espero que, com ha passat altres vegades, s'equivoquin una vegada més. De totes formes, el camí continua sent molt interessant. En aquest poble que està nomenat d'interès artístic. Ja ho veurem. Cementiri de Navarrete. Plano dedicat al meu amic Xavi. Buen camino. Anunciaven pluges, moltes pluges, tormenta, i ha sortit el sol. No són les 9 i ja ha sortit el sol. Hi ha núvols, però suposo que m'aguantarà bon temps, com a mínim fins a final d'etapa, fins a Nájera. ¿Son suyas estas vides? ¿Son suyas? Sí. ¿Y qué? Este año parece que van bien, ¿no? Pues sí, va adelantada la cosa y va bien. Además este agua le ha venido, es poquita, pero le viene estupendamente. Perfecto. Esto es oro. Fa un moment hi havia un sol fantàstic a sobre de Nájera.
aquí, davant de Santa Maria la Real, aquest monestir del segle X i XII, només per explicar que estava anunciat que tindria pluges i tormentes i per ara tinc un dia molt maco de primavera. Uns lavabos complets, ben organitzats, una bona dutxa. Avui dormiré al llit, en aquesta bonica habitació. Encara no són les 7. Els carrers encara els estan netejant. Des de l'Ajuntament, la Plaça d'Espanya. I al fons, la catedral i la torre. La catedral de Santo Domingo de la Calzada. Aquest és l'alberg aquí a Santo Domingo de la Calzada. That one? Is that 8? 8? 8. Okay. Okay, yeah. Al fons, la cuina. I a l'esquerra, una sala amb sillons. Dijous 22. Són les 6:15 del matí. Aquí ja comencem a moure'ns. Els últims quilòmetres han estat una lluita contra el vent. Fa molt de fred, ja no venia preparat per aquest fred i gairebé no he fet gaire fotos perquè feia molt de vent, se m'enduia el vent i a sobre feia fred, no tenia ganes jo de parar-me a fer fotografies. Finalment he arribat a Redecilla del Camino, el primer poble de la comunitat de Castilla y León.
Avui el camí entre Santo Domingo de la Calzada i Belorado ha sigut molt ventós i molt fred. Per això m'he vist amb l'obligació d'anar ràpid, primer per no passar fred i segona per mirar d'arribar aquí, a Belorado, abans de que plogués. Per això el que he fet ha sigut que he arribat massa d'hora i l'alberg encara està tancat. Avui divendres he sortit de Belorado, que eren 2:15 del matí. Plovia, feia fred i feia molt de vent. Totalment abrigat, tapat, en la capelina, una braga. Ha fet aquest dia fins a arribar aquí, a Vilafranca de Montes de Oca. Ara cal pujar a Montes de Oca i esperem que el dia s'aguanti. Estic caminant per la ruta mítica de los Montes de Oca, que es veu que fins al segle passat hi havia molts bandolers. Poquet a poquet, anar tirant, i sembla que ara, que només falta una tercera part de l'etapa d'avui, el tema ja ha millorat. Fa solet i finalment puc gaudir del paisatge i del bosc. Sant Juan de Ortega. Fins aquí he caminat 23 quilòmetres. Ara, com que no en tinc prou, en faré 4 més. Molts s'han quedat a Sant Juan de Ortega. Jo continuo fins a Gés. El matí del divendres ha començat molt malament, però després d'una caminada duríssima he arribat a un poblet que es diu Ajés, que és una meravella. És un poble parat a l'edat mitjana amb algun toc de modernitat. La gent del parador és extraordinàriament simpàtica i molt agradable. I el poblet és això que esteu veient. La nit del divendres l'he passada aquí. Falta una mica per les 7. El dia s'aixeca, sembla que millor que ahir. Fa més fred, però hem d'aprofitar al màxim el temps que no plou, perquè després ja veurem.